El passat dissabte a la Vall d'Albaida es va produir un canvi de govern en alguns ajuntaments després dels resultats de les eleccions municipals. En algun cas va ser per pròpia decisió dels veïns i veïnes donant la majoria absoluta a un partit diferent al que estava governant en la passada legislatura i en altres va ser per els pactes realitzats entre formacions. A Bèlgida, en les eleccions municipals, els ciutadans i ciutadanes van voler un canvi de govern. Fins ara, durant dues legislatures seguides, va estar governant el Partit Popular amb Carolina Alfonso com a alcaldessa. En esta legislatura, l'alcalde serà Diego Ibáñez, del PSPB-PSOE, que va aconseguir arrebatar-li un regidor al Partit Popular i així obtindre la majoria absoluta. A les 10 del matí s'iniciava el ple que va portar el protocol que marca la llei i primer es va constituir la mesa d'edat amb el president i el vocal que acompanyaven a la secretària de l'Ajuntament. A continuació es va demanar la presència dels regidors elegits i després estos van jurar o prometre el seu càrrec. Tot seguit es va realitzar la votació per elegir l'alcalde i, com estava previst, la candidatura de Diego Ibáñez va rebre 4 vots, mentre que Carolina Alfonso va rebre els 3 del Partit Popular. Alfonso va dirigir el seu agraïment als votants i va dir al nou equip de govern que realitzaran una oposició neta. Bé, en primer lloc, l'equip popular del Partit Popular vol agrair a totes i cada una de les persones que en el dia 22 de març van depositar la confiança en nosaltres, moltes gràcies. A l'equip de govern, dir-vos que vos recolzarem en totes i cada una de les propostes que siguin en bé de tots i cada un dels veïns de Bèlgida. L'enhorabona, Diego. Moltes gràcies. Per la seva banda, el ja nomenat alcalde de Bèlgida va agrair també el recolzament dels veïns i veïnes que han confiat en ell i el seu equip. Vull donar les gràcies a tota la gent del poble, tant els que van votar a uns com els que van votar als altres, per l'alta participació a les passades eleccions. Si recordeu, al meu discurs vaig dir que per a nosaltres era molt important la participació ciutadana i l'alt índex de votants és una bona mostra. Espero que a partir d'ara participeu més a sovint de les coses del poble. En segon lloc, vull felicitar a Carola i a tot el seu grup per els resultats obtesos a les passades eleccions, ja que encara que van obtindre més vots que nosaltres, no ens ho han posat fàcil. A la vista està en els resultats que la diferència ha sigut escassa i està tot molt igualat. Una vegada el nou alcalde va rebre el bastó, va ser aplaudit per el públic congregat al Saló de Plens. A les 11:30 del matí, en Albaida, i després de que en les passades eleccions el PP perguera la majoria absoluta, encara que va ser la força política més votada, es formava un nou govern municipal. Els 3 partits d'esquerres es van unir i van votar la investidura de Josep Albert com a alcalde. Al ple extraordinari, representats els 4 partits, Partit Popular, Bloc, PSPB-PSOE i UCID, es va iniciar la sessió on el secretari va anar marcant els passos. La nova corporació municipal va ocupar els seus seients i poc a poc va transcorrer tot amb normalitat fins que el nou alcalde va ser nomenat. Estiri lliure la vara, símbol i testimoni de l'alcaldia d'Albaida per a que la custòdia al llarg del seu manament. En finalitzar el ple, els portaveus de les 3 formacions majoritàries valoraven el nou govern municipal. És una opció democràtica, hem d'acceptar-la com a democràtica que és, però de luego no és la mateixa, no és la millor opció per a Albaida. Jo crec que el poble d'Albaida, a diferència del que s'està dient, va parlar ben clar. Va dir que volia que governar el Partit Popular, ara sí, en acord amb les altres forces polítiques, en el control i la col·laboració de les altres forces polítiques, però és la força majoritària en molt d'aquest ajuntament. La ciutadania d'Albaida va votar, no per majoria absoluta, però sí majoritàriament, àmpliament, al Partit Popular. I, bueno, ha hagut el que s'anomena en la jerga de les esquerres el pacte progressista i ens ha llevat a l'alcaldia. I serà pràcticament l'objectiu que tenien, no? Que el Partit Popular no estiguera a l'alcaldia i per això s'ha pactat. La situació d'este poble és molt complicada i, per tant, pensant sempre en què pot ser el millor per al nostre poble, nosaltres, els socialistes, el que ens hem plantejat a l'hora de decantar-nos per fer el que hem fet finalment ha sigut deixar a una banda les sigles polítiques
i mirar per el que li interessa a este poble. A este poble li interessa un govern fort, li interessa un govern sòlid. Nosaltres tenim idees, tenim capacitat de treball, som generosos i així ho hem demostrat. Sí, molt content, la veritat que ha costat, és a dir, que hem estat negociant, però al final jo crec que el resultat, sobretot de les eleccions han deixat ben clar que l'Albaida volia un canvi i aquest canvi s'ha plasmat en el govern del canvi, en el pacte que hem firmat per l'Albaida i pel seu futur, i entenem que això és el punt de partida de cara a aquests 4 anys que ens queden, que hem d'afrontar amb molta il·lusió, amb moltes ganes de treballar. Evidentment seran complicats, però jo, com bé he dit en el discurs que he fet d'investidura, sí que és veritat que l'hem d'afrontar totes junts i juntes. A l'Olleria, a les 12 del migdia, hi ha un saló de plens ple de gom a gom i inclús en els exteriors on els veïns i veïnes no es van voler perdre este moment. Després de que la taula presidencial estiguera formada, van ocupar els seus llocs els regidors de Gent de l'Olleria, Bloc, PP i PSOE. Recordem que Gent de l'Olleria va ser el partit més votat el passat 22 de maig i que en aquests últims 3 anys estaven governant amb el Bloc. Després de 2 setmanes on els protagonistes van ser els rumors, comentaris, que van marejar als ollerians i ollerianes, el Partit Popular va decidir la nit anterior, a última hora, pactar amb Gent de l'Olleria. En el procés de votació, el candidat del Partit Popular, Jesús Engo, no va rebre cap suport. El del Bloc, Julià Engo, va obtindre els vots dels 4 regidors del seu partit. Héctor Suc, candidat del PSOE, va rebre el seu vot i el del seu company de partit. I, per últim, José Vidal va obtindre el recolzament dels 3 regidors del PP i dels 4 del partit que ell encapçala, Gent de l'Olleria. Per tant, va ser el que més vots va rebre. Els portaveus dels partits polítics es van dirigir als presents. Primer, Héctor Suc va anunciar el suport del seu partit a totes les propostes o decisions que siguin beneficioses per a la població. Facilitar que totes les empreses que sigui possible que vinguin, i nosaltres hem estat treballant en una línia d'unes empreses que poguessin vindre perquè sí, que continuï, vos passarem tot i que aquesta actuació que no se la deixeu de la mà, perquè si poguera suposar 200 o 300 empleos pel poble, no es deu d'abandonar. I ho aplaudirem per part de tots, que el que es tracta és de crear empleo, perquè és el principal problema que té el poble. Res més, dir-vos que treballeu molt i si pot ser perquè treballem tots en la mateixa línia, perquè el poble ho necessita, perquè està passant-ho molt mal en línies generals. El candidat del PP, Jesús Engo, va explicar per què donaven el seu suport al candidat de Gent de l'Olleria. El PP de l'Olleria, després d'una reflexió pausada, rigorosa i profunda, arriba al convenciment que ja és hora d'anteposar els interessos generals de la població als particulars, de soterrar fantasmes del passat, de mirar cap al futur, de mirar al futur per units. Per estos i altres motius, la nostra formació política encapçalada per la meva persona ha decidit per unanimitat donar el nostre suport sense reserves a la formació política de Gent de l'Olleria encapçalada pel seu líder, José Vidal Oltra. El portaveu del Bloc, Julià Engo, va manifestar que encara que a l'oposició continuaran treballant per el seu poble. Treballar de la mateixa manera que ho hem fet des que hi ha regidors del Bloc a l'Ajuntament de l'Olleria, ara fa 12 anys. Durant tot aquest temps hem estat treballant a diversos llocs, a l'oposició, al govern, i hem dirigit també l'alcaldia. A hores d'ara, a ningú li hem d'explicar què és el Bloc. Som un partit de gent progressista que creu en el futur del seu poble, que confia en la iniciativa de la seva gent, que deixa participar al veïnat en la vida pública, que governa amb imparcialitat, que busca el benestar de les ollerianes i dels ollerians. El portaveu de Gent de l'Olleria, Vicent Oviedo, va agrair als ollerians i ollerianes que van recolzar el seu partit el passat 22 de maig a les urnes. Vull que em permetis que donar les gràcies en nom de Gent de l'Olleria i en el meu propi a tots els ciutadans que han dipositat la seva confiança en nosaltres. Davant d'aquesta situació, en la qual cap partit va aconseguir la majoria absoluta, van considerar que per ser la força política més votada, tenien l'obligació d'iniciar les negociacions per formar un govern estable.
Per últim, i després de rebre de mans de la número 4 de la llista del seu partit, la Vara, José Vidal es va dirigir a tots els presents. Vull expressar la nostra voluntat de fer partícip d'este projecte al conjunt de la societat olleriana. També vull aprofitar aquesta oportunitat per a dirigir-me als regidors del Bloc i del PSOE per a dir-vos que tant jo com la resta de regidors de l'equip de govern estem oberts a rebre qualsevol proposta que en benefici de l'olleria ens pugueu presentar, en grup o personalment. La vostra col·laboració també és important per a l'olleria. A més de legislatura, a l'olleria tornen a estar junts els regidors de Gent de l'Olleria i del Partit Popular, ja que abans tots formaven part del PP. A Quatretonda, després de tres legislatures en les que havia guanyat el Partit Popular, però per majoria simple, i s'unien Bloc i PSOE per governar, enguany José Luis Oltra ja ha pogut governar amb majoria absoluta. Al Saló de Plens Municipal, els seients estaven plens de veïns i veïnes que no es volien perdre este acte històric. En finalitzar el ple, el nou alcalde ens feia una valoració de com veu esta legislatura que ha començat. Tindre la majoria absoluta avui en el que està caigent és una, per nosaltres, una responsabilitat molt gran. No es tracta de governar passant per damunt de ningú, sinó creguem que la situació econòmica i la situació social actual és per intentar trobar consensos en quasi totes les coses. Ara, estem molt contents perquè realment el poble ha respost i ha confiat majoritàriament en el nostre programa, que pensem que és un programa molt seriós. Dins de les primeres mesures que van a realitzar el nou equip de govern del PP serà una baixada d'impostos. La primera actuació és assentar-nos en el pressupost municipal i fer una política de contenció de despesa total. Lo que no siga molt, molt, molt precís, hem de retallar-ho, perquè la situació econòmica, tant local com general, no és bona. I ràpidament anem a entrar en el tema d'impostos, anem a aplicar una baixada d'impostos interessantíssima i necessària pel que és Quatretonda. Així hi ha moltes famílies que estan en situacions ja molt complicades econòmicament i des de l'Ajuntament el que anem a intentar és baixar-los els impostos, ajudar-los i intentar que puguen prosperar. A Bellús també el Saló de Plens es va quedar xicotet per viure el ple extraordinari on després de tres legislatures consecutives governant el PSOE i per primera vegada el Partit Popular obtindria l'alcaldia. Un moment històric per a esta població que a les 2:30 del migdia va iniciar la seva sessió extraordinària seguint el protocol que marca la legislació. Els diferents regidors, després de jurar o prometre el càrrec, van realitzar la votació per decidir majoritàriament a Susana Navarro com a nova alcaldessa de Bellús. En finalitzar el ple, els dos candidats ens dirigien unes paraules. Primerament, el que ha sigut alcalde fins ara, Joan Vicent García, deia que el seu partit va realitzar una oposició constructiva. Sí, evidentment, anem a continuar treballant per el poble. Clar, no és el mateix estar governant que estar en l'oposició, però des d'ací vull dir que vaig a fer una oposició constructiva. Vaig a dedicar-me igual que m'he dedicat abans, bueno, no serà igual perquè, com sol dir, ara el vol no es torni de baix del ruedo, no?, al no estar en govern. Però la meva tasca va ser per positiu al poble, no tindria sentit si no ho fer així, perquè aquests 8 anys he peleat i he aconseguit per al poble, no tindria sentit ara estar en contra. La nova alcaldessa deia que amb el recolzament de tots els veïns i veïnes es pot realitzar un poble millor. Dir-los que anem a treballar per ells, anem a treballar per el futur de Bellús, anem a comptar en tots els veïns i veïnes del poble, perquè 4 persones, 7 persones en l'Ajuntament, doncs sí, anem a gestionar el patrimoni i els recursos que té Bellús. Bellús té moltes possibilitats en quant a que, siguent un poble xocotet, disposem pues, de molts recursos i molt bona gent a l'hora de treballar. I jo sé que tots units podem fer que Bellús vagi avant, que Bellús no se quede un poble que no vagi enrere, que no se quede un poble mort. No? Històricament, Bellús sempre ha sigut un poble orgull de la comarca, orgull de la província. Altres poblacions de la comarca van canviar de signe polític i d'alcalde, com la Pobla del Duc, on el popular Natalio Navarro deixa pas al socialista Vicent Gomar, o en Montaverner, que en les passades eleccions el Partit Popular va guanyar amb majoria absoluta, siguent a partir d'ara Elisa Amparo Roses l'alcaldessa.